Festa prové del llatí festa festum i significa alegria. Cada any, cada 30 de desembre, és alegria i transmissió d'un fet històric, folclòric i de culte. La festa perdura i es fa gran any rere any. La història, la llegenda, el mite original i els ritus ancestrals que l'han portada fins avui potser es van perdent en les albades dels primers trets eixordadors en sortir de missa. I la festa es repeteix, i la transmissió conscient o inconscient del significat l'envolta de misteri. La festa del Pi comença a les 7 del matí, amb la missa que se celebra en honor a Santa Coloma, la patrona de Centelles, i que, com a fet excepcional, es permet entrar amb els trabucs a l'església. El culte a Santa Coloma representa i explica, com en totes les festes tradicionals del cristianisme, alguns dels elements simbòlics de la celebració. Diuen que la santa va ser cremada amb fusta de pi, però també que en sortí il·lesa perquè el Senyor apagà el foc o perquè el foc l'apagà un núvol. Aquells qui tiren trets en honor a Santa Coloma són galejadors, i ells i elles donen el tret d'inici en sortir de missa, vesteixen la festa de color vermell i hi posen els efectes de llum i de so. Els qui no duen trabuc, ni barretina, ni llaç vermell al coll, ni faixa, també hi participen, i junts compartiran el camí cap al bosc i l'esmorzar a trenc d'alba. Les botigues també matinen per aquells qui ahir no van comprar la botifarra o el vi, i els forns ofereixen el pa acabat de fer. Al bosc, quan surt el sol, les fogueres ja li diuen bon dia i escalfen les matinades fresques, gelades o nevades d'any rere any per convertir-se en brasa i esdevenir l'element indispensable a l'entorn del qual girarà l'esmorzar. El pa torrat, els alls, l'oli, la botifarra i el vi que no hi falti. I les colles s'hi agrupen al voltant per escalfar-se i per compartir. És el moment de fer bromes, explicar anècdotes i retrobar els companys. El dia 17 de novembre de 1987, la festa del Pi va ser declarada festa tradicional d'interès nacional. No se sap del cert des de quan se celebra, tot i que la referència més antiga data del 1620, any en què Centelles va rebre les relíquies de Santa Coloma de Roma amb salves d'escopeteria, encara que el culte a la santa era anterior. Les referències directes a la festa del Pi daten de l'any 1751 en els llibres d'administració de la parròquia. Se suposa que l'origen d'aquesta celebració és una evolució dels rituals vinculats al solstici d'hivern i al desvetllament de la natura, amb antigues reminiscències de culte als arbres i dels rituals pagans de fecundació i de regeneració. L'arbre és el símbol de la festa, representa el cel, la terra i l'home. Arreu del món se celebren festes de l'arbre, i també als Països Catalans. Al vespre del dia 29 de desembre, l'Associació de Galejadors reparteix la pólvora i una insígnia a tots els galejadors. A causa de l'elevat nombre de galejadors que en aquests moments hi participen, s'hi han hagut de posar més controls, com per exemple que ara cal disposar de permís d'armes davant càrrega i també cal que les armes siguin revisades per garantir-ne un bon funcionament que repercutirà en la seguretat de l'arma. No, la xemeneia la teniu a dalt de tot, o sigui que... Aquesta és la mida màxima que té de tenir. Passa just, però passa.
O sigui, ara aquest any que ve ja s'us engrandirà bastant més, o sigui, pel pròxim any, si podeu, canviar-la, sisplau. Perquè la xemeneia, al moment que és grossa, clar, aquesta té l'avantatge que tampoc hi creieu gaire. No, i a més com que em faig bé ja és allò d'anar a fer la festa 15 tiros i... No, però és que, per exemple, si carreguéssiu com els Trabulló, que si carreguen 16 o 17 gatos de pólvora, diria, vigileu, però ara hem carregat menys, ara que aquesta té l'inconvenient, que si no tacones no es patega. Ara, l'any que ve, si podeu... Aquesta hi tiro molts trets sense taconar. I es patega bé. Si podeu, l'any que ve canvieu-la, perquè la teniu just a dalt de tot, enteneu? Es comencen a sentir, tímidament, els trets dels qui van acabant d'esmorzar i s'acosten al pi, que el dia de Sant Esteve van ferir a trec de trabuc per marcar-lo com escollit. S'hi apropen per tallar-lo, per ajudar, per donar instruccions, per veure-ho, per sentir-se partícips de la festa. Va, rata! Que ets com una rata! El lliguen amb cordes per controlar-ne la caiguda. Ha de ser suau, no es pot malmetre. No rebis tant, Jordi, no rebis tant. Jordi, tu no cal... No fos cas, escolteu, escolteu. Escolteu-ho bé. Andeu a destrar! Va, Jaume, baixa, ja ho faré. Baixa el que és aquí. Ja ho Els galejadors comencen a tallar el pi a cops de destral, rellevant-se per anar més de pressa, entre els crits enfervoritzats dels assistents. Obriu una mica que no es pot treballar. Ara, va, Jaume, aquest any és l'últim, ja estàs massa, Clar que volies venir mitja hora abans. Sí, jo torno allà on era. Ja li toca. Vamos por 46, pero por 43. Vamos por 43. No aguantaran aquest. No aguanta fort! Aquest el cardarem a sota. Va, no va! Tu, i no el talleu una mica per l'altre cantó? Això no! Quan el pi és a terra, amb un xerrac s'acaba de tallar el tronc si és massa llarg per carregar-lo a la carreta. Escolteu un moment. Escolteu un moment, això té de girar i el tenim de baixar cap allà. Però jo no sé si el tallaria, ja. Tallaria jo primer, Tallem-lo aquí. Sempre serà més curt. Primer el tallem. El dia 26 de desembre, per Sant Esteve, un grup de galejadors van a qualsevol dels boscos de les Rodalies a escollir el pi que protagonitzarà la festa d'enguany. No hi pot faltar l'esmorzar amb botifarra a la brasa acompanyada amb la bota de vi.
Són proverbials les discussions que es generen per veure quin pi s'escull, però al final sempre s'imposa el consens. Trien un arbre que tingui el tronc recte, de brancada rodona, espessa i frondosa, i el marquen. La gent no es mourà. Anem, que la gent no es mourà. Va, anem, home, va. Anem. Ja vindrà la gent. Hòstia, aquest fot goig, Aquest és massa gros, És gros aquest pi, Massa gros. Aquest serà l'arbre que al cap de 4 dies tallen a cops de destral, el carreguen a dalt d'una carreta estirada per 2 bous. Entra al poble homenatjat per les salves dels trabucs i un ball li dona la benvinguda. I ell, penjat pel tronc i engalanat, presidirà l'altar major de l'església fins al dia de Reis. Va, anem a veure el pi. Vine i ho veurem. No està malalt, aquest. Aquest. Vols dir que no està malalt, té un color... Aquest es tindria que arreglar una mica i d'aquí un any o 2 anys seria maco. Tu, Falot, tu que hi entens, vine. Vine, sisplau. Vine. Que ara hi queden 2 anys. Per créixer, 2 anys, Falot? Un parell d'anys, que sí. Bueno, va, ja està. Qui el dirà marcar? A veure, Aquesta no hi ha de marcar el pi. Si anar a veure... Què, et va bé o no? Doncs ja hi pots fotre el tiro. Va! Molt bé! Ras! No me'l toquis! Ras! Vale! Entre esforços, crits, rialles i algun renec, carreguen el pi, ben dret, a dalt de la carreta a pes de braços. Els bous, amb submissió, suportaran el pes com a vells animals de càrrega que són. Cap a on! Va, tio! Cap aquí, collons, home! Cap aquí! Una cosa! Cap aquí! Cap allà! Cap aquí, collons! Hòstia, però t'hi has ben agafat aquest! Ves amunt! Cap aquí! Cap aquí! De peus a terra, tio! Oi, com pesa! Hòstia, com pesa, això! Prou! Cap allà! Espera't, que no hàgim de moure. Quan sigui a punt de carregar, Jaume, quan sigui a punt de carregar els 2 descansos de darrere, Ja està, ja. Tantos dies! Gireu-ho una mica. ha de venir amb tu, Jordi. Aquesta branca quasi que ha de venir. Vale! Ja està! Ja podeu lligar! Ara sí que el tenim bé. Ara està bé. Lligueu! Lligar! Feu aquesta corda d'aquí. Quan el pi és ben fixat a dalt de la carreta, molts dels galejadors se'n van a recórrer el carrer principal amunt i avall tirant escopetades. Altres es queden amb la carreta i l'acompanyen lentament cap al poble. La tradició de baixar el pi amb una carreta estirada per bous ve d'antic, però costava dominar-los i els bous s'esveraven molt amb els trets dels galejadors, per la qual cosa els propietaris es retreien de deixar-los per la festa. Posteriorment, aquests animals de càrrega van ser substituïts pel tractor i això va facilitar la feina. No va ser fins l'any 1991 que es va tornar a recuperar aquesta tradició. Actualment, els bous es mantenen durant tot l'any i es guarden per la festa. L'Associació de Galejadors se'n fa càrrec. La festa del pi té milers d'instantànies precioses. Una d'especial, però, és la imatge de la carreta amb el pi,
els bous i el seguici que l'acompanya baixant cap al poble on l'esperen amb tots els honors. Cada instant, cada seqüència de la festa és una imatge de fotografia on el vermell i el verd en prenen el protagonisme. A dalt del campanar, un grupet li donen la benvinguda a toc de les 12 campanades, hora en què està previst que el pi entri al poble. Segons algunes fonts, entre els anys 1920 i 1930, a tot estirar eren una desena de galejadors. Acabada la Guerra Civil, la festa es va tornar a celebrar sense introduir-hi massa res més. Durant la dècada dels anys 70 hi participaven uns 60 trabucaires, quantitat que va anar augmentant considerablement fins a l'actualitat, que passen de 400. Encara, però, no ha arribat a la plaça. Primer ha de fer un recorregut històric pel carrer principal, sempre el mateix. Ha d'entrar a la vila on les galejadores i els galejadors, a banda i banda del carrer, disparen el seu pas, o a davant i a darrere quan el carrer s'estreny, amb la banda de músics a davant de tot que marquen el pas de la comitiva encapçalada pel pi. Els nens esporuguits l'esperen. Els qui no han anat al bosc no han avesat les orelles a sentir els trets eixordidors dels trabucs i se les tapen amb les mans. Alguns visitants novells diuen que no hi tornaran mentre fotografien cada moment i d'altres repetiran entusiasmats. La banda de músics condueix el pi fins al punt central de la plaça Major i de la carreta en baixen els qui han acompanyat en tot el camí cap al poble i que li oferiran un ball. És l'esbar dansaire de Centelles. Les barretines, les faixes i els trabucs prenen la plaça. Els galejadors encerclen el pi al voltant de tota la plaça i llencen trets. Primer sense ordre, amb entusiasme, retronen per tot el poble i anuncien a tot el poble el moment més àlgid. Després, el capità, el més antic dels galejadors, dona el tret de sortida que marca l'ordre de les escopetades. Ara un després de l'altre, i el soroll dona la volta. El tro estrepitós i contundent arriba quan el capità dona el senyal. D'ara tots junts. Escoltem-lo.
El Ball del Pi es va estrenar l'any 1946. Alguns anys no es va ballar. No va ser fins al 1980 que es va activar i des d'aleshores ençà, cada any l'Esbar punteja les notes que van ser escrites pel mestre Rafael Subirachs en honor a la festa. Ha acabat el ball. S'ha tancat una altra seqüència de la festa i en comença una de nova. Aquells que ja saben com continua ja han corregut cap a les escales de missa a esperar el Pi i veure'l com puja i com balla. Els bous estiven la carreta que ha de passar per un carreró estret i cal estar atents. Ha arribat el moment d'anar apagant l'estridència, el soroll. Els trets es van esmorteint perquè els galejadors han de treure a pes de braços el Pi de la carreta, posar-lo en posició vertical i mantenir-lo dret per fer-lo pujar per les escales de davant de l'església. És un moment divertit, especial, alegre, tranquil per qui ho mira i aprofita l'estona de descans de les orelles per comentar la festa, ara ja a les acaballes des d'un punt de vista cronològic. Es comenta si ha fet més o menys fred que l'any passat, si hi ha hagut cap incidència, si hi ha més o menys gent, si el Pi d'enguany no és tan bonic com el de fa 2 anys, o s'aprofita per explicar als convidats què passarà a partir d'ara, mentre ells miren entusiasmats com el Pi, erecte, arriba al replà de missa. A davant de l'entrada del temple, un galejador puja a dalt de tot de les branques del Pi i quan alça el braç i amb la mà agita la barretina, el Pi comença a giravoltar. Els homes i les dones que ja fa estona que han deixat les armes, ara, arreplegats sota l'arbre, s'agafen amb força a les branques més baixes, el fan girar sobre el seu eix i canten. Ara balla el Pi, sí, sí. Ara balla el Pi, sí, sí. Ara balla el Pi. En un racó del replà de l'església, l'orquestra continua fent sonar les notes de la marxa que acompanya la ballada del Pi.
Ara, arrossegant-lo amb llargues cadenes humanes, el pi farà un camí cap a l'altar major de l'església, mentre les persones que ja l'esperen li obren el pas. Del festeig de la plaça Major, on l'arbre era dret, arribem a un altre espai central, l'altar del temple, eix de tot culte en totes les civilitzacions, on l'arbre serà invertit i engalanat, potser perquè la terra ofereixi l'aliment al cel, com a principi i fi de l'any cristià o de l'any astrològic, quan tot començarà a florir de nou. Des de sobre la volta absidal es fa ascendir el pi a voltes de cabristany. El dia 27 de desembre, abans a la Casa de la Vila i ara a les escoles públiques, galejadors i persones que hi col·laboren confeccionen els ramells de pomes i garlandes. Les pomes es lliguen una per una a l'ànima metàl·lica del pom. Les garlandes es fan amb cercles de pa d'àngel i estel realitzats amb la pasta base de preparació del Martí Mocós. A baix, una colla de galejadors feinegen per lligar 5 penjolls de pomes i neules a la capçalera del pi. I així, cap per avall i engalanat, presidirà majestuós la nau principal de la parròquia de Centelles fins al dia de Reis. Potser per a moltes persones que viuen i senten la festa, aquest és el moment més entranyable, quan el pi, penjat de la clau de volta davant de la imatge de la santa, ascendeix lentament, mentre uns canten i els altres, embadalits i encisats, escolten l'himne a Santa Coloma, escrit per Fortià Solà a principis de segle.
A les 7 del vespre, un grup reduït de galejadors puja al campanar per tirar salves, acompanyats de la banda de música i per un repic de campanes. Avui, 31 de desembre, és la festa de Santa Coloma, considerada com a festa major d'hivern. Un grup de galejadors participaran a l'ofici solemne en honor a la santa. Acabada la missa, els assistents cantaran l'himne de Santa Coloma i honoraran les relíquies de la patrona. En sortir en el replà de l'església, els galejadors acabaran de gastar l'última pólvora fent salves en honor seu. El pi es despenja el dia de Reis i les branques es reparteixen, perquè diu la tradició que donen bona sort, i la tradició també diu que les pomes guareixen el mal de coll. No se sap del cert quin és el significat i l'origen de la festa, però el que sí és cert és el fervor i l'esperit d'un poble que, sigui per tradició, per gresca o per devoció, cada 30 de desembre celebra i rendeix culte a la seva santa. Una festa senzilla i entranyable, arrelada al cor dels santellencs i que tant ens enorgulleix.